El candidat d'Esquerra, Joan Ridao, rebia aquest matí un obsequi a l'Agència Catalana de Notícies després de respondre a les preguntes dels periodistes. Una d'aquestes feia referència a l'afirmació feta per Mariano Rajoy garantint aigua de l'Ebre per a València i Múrcia. Ridao considera l'aturada del pla hidrològic aprovat pel PP com una batalla guanyada, però afirma que cal guanyar la guerra. Per tant, en aquesta legislatura, un objectiu estratègic fonamental és evitar que es torni a reobrir el debat del transvasament de l'Ebre, per tant, que no hi torni a haver un pla hidrològic nacional bis, i per tant, un objectiu fonamental és assegurar la no regressió del delta i assegurar també un cabal mínim per l'Ebre, el riu Ebre. Arribat l'equador de la campanya, Ridao lamenta les desqualificacions que es fan i s'ha referit a una, la que va rebre ahir Carme Chacón per part de la candidata popular Dolors Nadal, que la va acusar d'utilitzar electoralment el seu embaràs. En opinió del candidat d'Esquerra, el PP es passa la campanya escopint bilis com la nena de la pel·lícula de l'Exorcista.